Molt bé, i seguim amb un altre plat, també molt fàcil, molt refrescant, perquè després d'una jornada d'estiu, de platja i passejar amb els fiets, estem cansats i no tenim massa ganes de cuinar, val? Tenim aquí els tomàtics aquests que he dit que són boníssims, vale? Jo sempre els pel, perquè m'agrada el tomàtic pelat. I si teniu fiets, va molt bé, perquè la pell sempre molesta. Si ho feis així, veus? Mos queda un greix la mar de bo. Ho deixaré aquí. I s'ho menjaran perfectament. Perquè farem una ensalada molt fresca, diferent, que els hi farà molta gràcia als nens i els agradarà molt. Anem fent segons el número de família que sou, més o menys, posau el tomàtic que vulgueu. Col·locam els darrers trossos que tenim aquí preparats. I ara hi posarem unes fresses, que també tenim aquí, de temporada, molt bones. Ja li dona un toc també de gràcia a l'ensaladeta. Penseu que totes les verdures, i més com han fet avui, que es duin directes de l'horta, s'han de ben netejar. Anem col·locant. L'ensalada és un plat que s'hi pot jugar molt amb els ingredients que a una li agraden. Ara amb una mica de ceba tendra, molt primeta. Hi posam una mica de pebre, que m'agrada sempre donar-li un toque de pebre, per posar més. Tinc preparat aquí una vinagreta amb vinagre de Mòdena i oli verge. Qui no li agradi Mòdena, pot fer amb vinagre de poma, vinagre de Jerez. El Mòdena és una mica dolcenc, i també li quedarà molt bé a la fressa. Això també va a gustos. Per acabar, que m'encanta l'alfàbrega, es pot posar picadeta en el plat o simplement així sencera també ja ho aneu trossejant. I això serien els 3 plats que he fet en la verdura que hem anat amb els alumnes d'aquí, de la granja, que ha estat un plaer per jo, perquè me mostressin tot el que fan, tot el que els agrada a ells també és molt important, perquè tenir gent jove que es dediqui al camp i li agradi el tema aquest dels animals i tot, i fruita, verdura, per nosaltres els menorquins això ha de ser primordial. Tenim que anar cap a aquest camí. I espero que disfruteu molt d'aquest plat, aquest estiu.